Cròniques edetanes. Segona temporada. Commemoració des del Camp de Túria de les festes isabelines. Nosaltres, les valencianes escriptores en el temps. Des del nostre podcast ens afegim a l'homenatge a les escriptores en llengua catalana del País Valencià, que es va realitzar al Casal Jaume I del Camp de Túria d'Acció Cultural. Reproduïm íntegrament l'acte del passat setembre realitzat a Llíria, amb la conferència d'Isabel de Villena a Isabel Clara Simó, amb la participació de Llúcia Lerma, professora de valencià, i Carme Cardona, professora i escriptora. Presenta Mafi Civera. Us parla Neus Domínguez. Pretenem compartir la veu de la primera escriptora valenciana, Sor Isabel de Villena, qui amb dues obres conservades, Vita Christi i el llibre de Censals, es converteix en una precursora del feminisme quan la paraula encara no existia. La intenció de recuperar i valorar la genealogia de les dones es du a l'altra Isabel, Isabel Clara Simó, referent indiscutible de la literatura catalana, dona compromesa amb la igualtat, la llibertat i el país. Les festes isabelines seran la celebració de la riquesa de les seues obres i el reconeixement per haver-nos obert el camí, però també seran un moment per reconèixer i descobrir altres dones que han fet i faran literatura en la nostra llengua. Com a mostra d'aquestes dones que vos estic comentant, hem aconseguit aquesta exposició en el que està totes les dones escriptores valencianes i si veieu en el catàleg arribem a ser unes 400 persones, que això és el que portem. I bueno, res més, jo vaig a donar pas a les nostres companyes. Llúcia ens parlarà de Sor Isabel de Villena i Carmen ens parlarà d'Isabel Clara Simó. Llúcia Lerma, llicenciada en Filologia Catalana, és professora de valencià des de 1986. A 1992 arriba a l'IES Camp de Túria, on continua impartint classes. És patrona de la Fundació Sant Bori. És també vocal de la directiva de la Coordinadora per el Valencià Camp de Túria. Carmen Cardona, llicenciada en Filologia Catalana i professora de l'IES de Benaguasil, i també escriptora. Entre les seues obres tenim Arrels de llegenda, La casa invisible, amb la que va obtindre Premi Diàfebus. Pròximament podrem conèixer La nova mestra, que ha obtingut el Premi Soler i Estruc 2022 de Castelló de la Ribera, i aconseguir el Premi de Narrativa Pasqual Enguídanos de Llíria, i també és vocal de l'IDECO Camp de Túria. I bueno, ja sense res més, donem pas a Llúcia, que ens parlarà sobre Sor Isabel de Villena. Bona vesprada a totes i a tots. Doncs bé, jo us vaig a fer 4 pinzellades de la vida i de l'obra d'Isabel de Villena. Isabel de Villena no està clar exactament si va néixer a València, se pensa que sí, el 1430, i va morir en el 1490. Era filla d'Enric de Villena, un poeta i prosista de la noblesa. De sa mare se sap poca cosa i sembla que va lletar-la fins als 3 anys, però tampoc és una dada fiable del tot. Va ser batejada amb el nom de Leonor Manuel de Villena i es va criar en la cort de Maria de Castella, esposa d'Alfons el Magnànim. Va ingressar en el convent de la Santíssima Trinitat de les Clarisses de València en el 45, en el 1445. I un any després es va ordenar, vol dir, tenia 16 anys quan es va ordenar com a monja clarissa. Als 32 anys, en el 1462, la van ordenar, fou nomenada abadessa del convent de les Clarisses.
però va haver de posposar l'acceptació del càrrec perquè en ser filla il·legítima necessitava una dispensa papal. No podia ser abadessa fins que el papa fera una bula. Se sap que tenia una bona formació cultural, sobretot perquè havia estat educada en la cort de Maria de Castella i perquè tenia accessibilitat directa a la biblioteca del monestir. Va escriure una de les obres de més alta qualitat literària i teològica de la seva època, la Vita Christi, i també va realitzar algunes notes. No és un llibre del qual sigui autora, perquè és un llibre que hi havia en el convent, en el qual s'enregistraven les donacions, els censals, les obres, les despeses del convent, i en aquest llibre ja va fer anotacions i també en va fer Jaume Roig, que era metge del convent de la Trinitat i també de la Reina Maria. Va morir de pesta, en aquella època, en el segle XV, crec que n'hi ha documentades com 3 epidèmies, encara que no massa grans, de pesta a València, i va morir als 60 anys, després d'això, de 45 anys dedicada a la religió i 27 abadessa. Es considera la primera escriptora en llengua catalana amb obra publicada, i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua la va anomenar escriptora de l'any 2016 i era la primera vegada, vol dir fa 6 anys només, que l'ABL triava una dona per distingir la seva producció literària. Així tenim un retrat del 1700, del segle XVIII, dibuixat per Pasqual Moles, probablement és imaginari, però fundat en algun document de l'època. Parlarem una miqueta d'Enric de Villena, del seu pare, perquè no era una persona qualsevol, era descendent de la corona de Castella i també de la corona d'Aragó. Per part de mare era net d'Enric de Castella i per part de pare de la corona d'Aragó, de Jaume II el Just. Son pare morí sent molt jove i es va criar a Gandia amb el seu avi Alfons, i allí va tindre l'oportunitat de tindre contacte amb intel·lectuals i poetes de l'època, Canals, Eiximenis, la família Marc. Li agradaven les lletres, ja hem dit que era poeta i escriptor, però també les matemàtiques, l'alquímia i l'astrologia. I practicava la fetilleria i, de fet, era conegut en aquella època com el nigromant. Fou un poeta de renom i traductor, i va traduir del llatí al castellà l'Eneida de Virgili i se considera la primera traducció d'aquesta obra en una llengua romans, i la Divina Comèdia de Dant. La seva obra més coneguda, i és l'única que escrigué directament en català, posteriorment la va traduir, és els 12 treballs d'Hèrcules, del 1410. Va morir per un accident als 50 anys, quan Isabel tenia 4 anys, i és quan va anar a la cort de Maria de Castella per a això, perquè ella s'encarregara de la seva educació. Dediquem ara unes paraules a Maria de Castella. Era l'esposa del rei Alfons el Magnànim, cosina d'Isabel la Catòlica i cosina segona de Sor Isabel. Ostentà el càrrec de lloctinent general de la corona perquè Alfons havia establit la seva cort a Nàpols. Li va costar fer-se un lloc a València, on era considerada estrangera i coneguda com castellana. I a més, la cort de Maria de Castella, quan estudiàvem, sempre dèiem que havia sigut un dels focus més importants de castellanització a València, clar. Vivia al Palau Reial, prop del convent de la Trinitat, i allí manà construir un espai que era conegut com el tocador de la reina, i gràcies a una altra bula papal, perquè ella no era monja, li era permès entrar en el convent i pernoctar. Maria el que feia és això, tenia cura, es dedicava especialment a la cura de les dones i sobretot de les filles de nobles i burgesos, i concertava els seus matrimonis, sobretot de les donzelles, i es guardava en molts casos lloc en el convent que estava construint, perquè ara després veureu que el convent de la Trinitat es va construir a instàncies de la Reina Maria. No va donar hereu a la corona, però fou molt respectada pel poble i admirada pel seu coratge i les seues dots de negociació.
Va morir el 4 de setembre del 1458 i la seva defunció va ser certificada per Jaume Roig. Alfons el Magnànim, anem a relacionar-lo amb Maria de Castella, es va casar quan ella tenia 14 anys i ell 19. I des de ben jove es va guanyar una reputació faldillera que ressonà durant segles. Va viure a Nàpols envoltat d'art, d'amants, de festes, de luxes, i la relació amb la seva esposa sembla que sí que era de valoració i col·laboraven estretament en els afers de la corona. Sembla que Sor Isabel no el va veure mai en persona perquè quan arriba de menuda al Palau Reial ja feia 2 anys que ella havia marxat a Nàpols i ja no hi va tornar. Farem ara 4 pinzellades de quina era la València de Sor Isabel. Ens trobem en el segle XV, és el segle d'or de la literatura catalana i en aquest moment València és el centre cultural i socioeconòmic de la corona. A meitat de segle era la ciutat més poblada de la península, amb 75.000 habitants i sols era superada per Granada. En aquest context, la impremta que es va instal·lar a mitjan segle va contribuir a aquest imparable progrés de la ciutat, del progrés tecnològic i també humanístic. València en aquesta època era considerada el primer centre editorial d'Espanya. A l'abril del 1455 és nomenat el papa xatirí Alfons de Borja amb el nom de Calist III i el 1471 el cardenal i bisbe de València Roderic de Borja, que seria el futur papa Alexandre VI, arriba a la capital del regne i va visitar el convent de la Trinitat. També tenim com a dada el 1478 el Tribunal de la Inquisició s'instal·la a València i tingué fama de ser el més cruel després del de Toledo i del de Sevilla. A nivell d'edificis, de monuments, Isabel de Villena no va veure, per exemple, construïdes les torres de quart, perquè quan ingressà al convent encara no s'havien acabat. El rei les havia fet, el rei Alfons el Magnànim, les havia manat fer com les del Castell Nou de Nàpols, del mateix estil, i si les coneixeu són molt semblants. El 1459 va ser els mestres Francesc Baldomar i Pere Comte iniciaren l'ampliació de les naus de la catedral. En aquell moment la sala capitular i el Micalet encara estaven separades del que era la seu. I aquests 2 mestres són els que intervingueren també en la construcció del convent de la Trinitat. Pel que fa a la literatura, tingué relació directa amb 2 dels escriptors més destacats del XV, Jaume Roig, autor de l'Espillo, llibre de les dones, que, com ja hem comentat, era metge i administrador del convent de la Trinitat. I, a més, se sap que pot ser ajudar Isabel en els contes del convent. Una filla de Jaume Roig estava també al convent, ara després ho comentaré. També Joan Roís de Corella, que sembla que l'escriptor havia llegit textos de l'abadessa i li va enviar un exemplar del seu Triomf de les dones. És una llarga carta en què l'al·legoria veritat s'adreça a les dones amb el propòsit de demostrar-ne la perfecció. Sor Isabel també sabem que va rebre com a regal per a la biblioteca de mans de Bernat Fenollar una obra que es diu Obres et trobes de Llaors de la Verge Maria, que és considerada la primera obra impresa de la península ibèrica. Entre el 1446 i el 47 se sap que Ausiàs March va fer una donació, va contribuir al finançament de les obres del convent de la Trinitat. Es desconeix si Sor Isabel el va llegir la seva poesia, però sembla que hi ha alguna dada que indica que la reina Maria la seva poesia no era un sant de la seva devoció. No va conèixer el Tirant-lo Blanc perquè aquest va ser publicat exactament en l'any de la seva mort, el 1490. Entrem ja en què va ser la casa de Sor Isabel de Villena, el convent de la Trinitat. Les obres del monestir s'iniciaren en el 1445 sobre l'emplaçament de l'Hospital de Sant Guillem, que era del segle XIII, i del convent trinitari que es construí al costat.
A petició de la reina, el papa va promulgar una búllia per la qual els monjos trinitaris foren expulsats del convent i foren ocupades per les monges del convent de Gandia, que eren de l'ordre de Santa Clara. Va compartir, com he comentat abans, amb la Seu els constructors més importants del moment. L'obra va ser conduïda per l'arquitecte Antoni Dalmau, ajudat també en alguns moments en alguns elements arquitectònics per Pere Comte i amb Francesc Valdomar com a mestre piquer. Les germanes ocupaven l'antic edifici trinitari mentre estaven construint el nou, vol dir, compaginaven les obres amb la clausura. L'Ordre de les Clarisses va ser fundat per Clara d'Assís i és paral·lel però no supeditat al dels franciscans. Les regles principals són l'obediència, la castedat, la pobresa i la clausura. Grans dames valencianes viudes formaren part del cenobi i també, com hem comentat ja, Sor Aldonsa Roís de Corella, germana de Roís de Corella, Violant Roig, filla de Jaume Roig, i una filla natural de Ferran el Catòlic, Maria d'Aragó. Sota el mandat de Sor Isabel, el convent es convertí en un centre de cultura vinculat a la Universitat Literària i fou un dels focus importantíssims de València en el 15 i de tota la corona d'Aragó. La reina Maria de Castella tenia una predilecció especial per les monges clarisses i les va omplir de donacions i de privilegis. Quan va morir va ser sepultada al monestir en un sepulcre gòtic que s'alça en un angle del claustre. És l'únic panteó reial que tenim a València. El 1983 va ser declarat bé d'interès cultural. Així tenim una primera foto que no sé exactament de quina data és, però es veu clarament, si veieu, el pont de la Trinitat i enfront encara es veuen les muralles i el que es coneix com la Porta de la Trinitat. A la dreta veiem les torres de Serrans i al fons el Micalet, distingís, m'imagine que això deu ser Santa Caterina, calcule, i el que no he acabat d'identificar és què són aquestes torres d'ací, perquè per la ubicació semblen les de Sant Nicolau, però no ho tinc clar. Aquestes torres ara no hi són, la qual cosa, si algú ho sap. I perdona, i les torres de Serrans no estan mal ubicades? No. Estan ubicades a la dreta i són estapades. I són estapades així? No, és que això és vist des del convent de la Trinitat. La vista és des del convent de la Trinitat cap allà. Però sí que estan estapades. D'acord? Sí. Estan ahí ja i en Micalet. Sí. Que no se veia el Micalet. Que no s'observa el campanar. Es va tirar l'església i no s'ha posat el campanar. Podria ser eixa. I és que, clar, l'altre dia mirant, i si veieu bé, em sembla que es veu la part de dalt de la llotja. Veieu allà al fons, al costat, la part que se veu en eixa i tal, i jo diria que és la llotja. En fi, això. Però el gravat està bonic, no? Vinga, això és ara, tots hem passat per allí, al carrer d'Alborà i al carrer de la Trinitat. Com no anem a poder visitar-lo perquè ho hem intentat, hem mirat a veure si se podia fer una visita, però ara és de clausura total i no admeten visites. Sí, però fa 2 o 3 anys que ha deixat només des de... Ja no recordo exactament, m'aneu a perdonar que vaig a veure un poc d'aigua. Vaig trucar quan tocaren per telèfon, és que ja no recordo si me digueren que fa 5 o 6 anys que deixaren de fer visites, que és una llàstima, clar. Que això, que si voleu interrompre no n'hi ha cap problema, esteu com a casa, ja ho sabeu. Doncs bé, això és el claustre, he posat unes quantes fotos, n'hi havia moltíssimes més, però dic, ne trio unes quantes. Això és l'església. Jo com no ho conec, si vosaltres sabeu donar notícia, m'imagino que són unes dependències, deu ser la sagristia o alguna cosa d'ixes, perquè és molt... No, l'església no és... L'església és esta.
I ahir fa la impressió que n'hi ha uns barques o és una capelleta privada o alguna cosa d'estes, però part de l'església crec que no és. Crec que això deuen ser les cel·les, que és una foto un poc artística i està de costat. Això deu ser el refectori i això és el sepulcre de la Reina Maria. Això sí que és això. Molt bé. Doncs ara ens centrem una miqueta en la Vita Christi. No sé, és això, Vita Christi és la vida de Crist, però veurem que més que la vida de Crist és la vida de la Verge Maria i de les dones que envoltaren la vida de Crist. Va ser impresa per primera vegada en el 1497 a la impremta de l'alemany Lope de Roca, que per cert, quan abans d'anar-se'n, si voleu, allí n'hi ha una tauleta que hem aconseguit, no el vaig trucar a la biblioteca a veure què tenien d'Isabel de Villena i resulta que tenen un facsímil precisament d'aquesta edició, de l'edició del 1497. Així que quan eixiu podeu mirar com imprimiren, i ara després vos contaré una altra anècdota. És exactament com s'imprimí en el 1497. Va ser impresa per ordre d'Aldonsa de Montsoriu, que era la successora d'Isabel de Villena, a instàncies d'Isabel la Catòlica, perquè va tindre notícia d'això, del que feia Isabel de Villena, perquè Isabel de Villena en principi escrivia per a les seues monges, no per a publicar. I va ser Isabel la Catòlica la que va tindre notícia d'aquests escrits que Isabel de Villena llegia a les seues monges i va demanar una còpia d'això i la van imprimir. A més, la curiositat és que sembla que era més ràpid imprimir-la en impremta que fer-la a mà. En 5 mesos es va fer l'edició. Posteriorment s'han fet nombroses edicions, la darrera crec que és de Bromera del 18, me pareix, del 2018, però mireu que posteriorment, ja en el 1513, ne tenim una a València i el 1527 a Barcelona. Sols això, a escassos anys de la seva primera edició, la qual cosa indica que va tindre un èxit bestial. De fet, se sap que va aconseguir més èxit que el Tiraldo Blanc. Esta és la portada de la primera edició de València, que és la que teniu ahí un facsímil, i aquestes dos són les de la portada de València del 1513 i la de Barcelona del 27. La Vita Christi, l'Espí diu o llibre de les dones, doncs no, és la Vita Christi, llibre de dones. Des del 15 la influència de Vita Christi ha estat notable en la literatura religiosa, però és una de les obres medievals més representatives de la seva època. Està considerada una rara avis perquè, evidentment, les peces escrites per dones en aquella època eren escassíssimes. Hi ha una professora de la facultat, que no sé si vosaltres l'has tingut, a Rosana Cantabella, l'hem tingut a la majoria dels que hem fet filologia catalana, doncs en protagonistes femenines de la Vita Christi diu això: la Vita Christi va ser escrita per Isabel de Villena i donada a l'impremta per la seva successora, Aldonsa de Montsoriu, atenent a la sol·licitud d'Isabel la Catòlica, i les destinatàries més immediates de la mateixa eren les religioses del seu convent. L'obra s'ocupa abundantment dels personatges femenins de l'Evangeli i defèn obertament la superioritat moral de la dona sobre l'home. Ai, Richard. Vinga. Així tenim una il·lustració de l'edició de València del 1513. És Isabel de Villena fent donació de la seva obra del Vita Christi a les monges clarisses. Segons l'abadessa Aldonsa de Montsoriu, aquesta escrigué l'obra per a les devotes sords i filles d'obediència que en la tancada casa d'aquest monestir habiten. A veure, està clar que Isabel de Villena sembla que estava preocupada pel nivell cultural de les dones i la seva obra obeeix a un doble propòsit. Per una banda, millorar la formació espiritual de les monges i per una altra, plantar cara a la misogínia de l'època, en especial a la de Jaume Roig en el seu llibre Espill o llibre de les dones. De fet, hi ha diversos estudis, entre ells el de Vicent Josep Escartí,
que en el títol ja ho diu, sobre la voluntat didàctica en l'obra d'Isabel de Villena. Apunta que aquesta se'ns presenta com una abadessa atenta a les necessitats de les seues germanes i filles. Per això els escriu, els llits, els il·lustra en pintures, perquè també pintava, i fins i tot els predica, no escatimant en tots els recursos a la seva mà. Al Jesús de Sor Isabel li agradava explicar que les dones s'estimaven amb més fidelitat i per això mereixien ser regraciades. És de notar que en l'obra de Sor Isabel de Villena la major part dels miracles de Crist mostren la seva clemència en dones o a petició de dones. Les dones emergeixen plenes de dignitat i com a col·laboradores de la salvació humana, amb una Eva que va demanar a Déu la redempció i una Maria que assumís voluntàriament el seu paper. Perquè tingueu una idea d'això, de com està tractat aquest tema, en el Vita Christi hi ha unes 4.000 línies dedicades a Jesús i 33.500 on el personatge central és una dona. Anem a llegir ara una isabelina, Carmen, ens llegirà el capítol, una adaptació, un fragment fet per Rosa Sanchís, que ara després vos comentaré un poc la seva obra. És una adaptació del capítol 197. I per mitjà de Salomó, jo, Jesús, he dit que els fills que no honren la mare no poden ser nets de molta culpa. I el savi, inspirat per mi, tement que els homes foren desconeixent de vos, Eva, i s'apartaren de la vostra devoció, els diré: qui s'aparta i fuig de sa mare, aquest tal serà entre les gens ple de molta misèria i confusió. I dona raó, dient que la dona sàvia i discreta edifica i exalça sa casa. Quan obri la boca, escampa saviesa, i la llei de clemència és posada en la llengua de la virtuosa dona, i la seva prudència no li permet que mengi el pa ociosa. I els fills de tal mare, trobant-se molt alegres, beneixen i lloen la seva virtuosa mare, desitjant escampar per tot el món la seva excel·lent fama. I per això, sigueu molt certa, estimada Eva, que qui vos tindrà en la memòria, vos, que sou mare general de tots, serà per mi llargament remunerat. I els qui de dones mal parlaran, cauran en la meua ira, perquè ma mare és dona, i és una salvaguarda tan forta per a totes les filles seues que ningú no les pot enutjar, que a mi no m'ofenga molt. Molt bé. Perfecte. Has llegit com si fos. Fons i estil. A veure, Isabel de Villena sembla que partí, com no podia ser d'altra manera, dels evangelis canònics i també dels apòcrifs, però quan hi havia manca d'informació, doncs ella ho arreglava de seguida, se ho inventava i sembla que tenia una imaginació prodigiosa. Respecte de l'estil, n'hi ha diversos autors que n'han parlat. Miquel i Planes, escriptor i bibliòfil, que la va qualificar l'estil de senzill, natural, transparent, precís, abundós i colorit. Serà a partir d'un estudi de Fuster quan tot el món començarà a parlar de l'estil femení de l'abadessa. Martí de Riquer, per exemple, destaca la presència de diminutius i l'afectivitat present en l'obra. Tot això, clar, com era dona, doncs havia de ser així. Però posteriorment tenim, per exemple, en Josep Lluís Horts, a propòsit de l'estil femení en Sor Isabel de Villena, que apunta que la presència de diminutius, el detallisme o l'afectivitat no són més destacables que en altres obres semblants a aquesta, que tracten un tema semblant. Albert Hauff, més que enmarcar l'estil femení, el que assenyala és la sensibilitat de l'autora, la seva cultura i una vivíssima imaginació que li permetien la proliferació de detalls casolans i quotidians. Per la seva banda, Antoni Ferrando el que diu és que el que va tindre en compte Isabel de Villena era que es dirigia a unes persones que no tenien formació pertinent
I dins del to culte propi de l'estil clàssic, el que feu és perseguir la major claredat i comprensió possible. El que sí que està estudiat també és la riquesa lingüística de la Vita Christi. La Vita Christi presenta uns 5.000 lemes o vocables, el Tirant lo Blanc 6.000, 4.500 l'Espill de Roig i uns 8.000 l'obra completa de Corella. Uns 700 la poesia d'Ausiàs Marc. Martí de Riquer destacava que la prosa de Villena era potser no tan pura i exempta de castellanismes com la d'altres autors contemporanis, però molt castisa i espontània. L'obra també ha passat a la història un poc, se comentava que tenia molts castellanismes. Doncs, segons Emili Casanova, els castellanismes detectats a la Vita Christi no són tan freqüents ni tan importants. I a més, en el cas de Villena, anotem menys castellanismes que en el Tirant i més o menys els mateixos que en Corella. Ara escoltarem el que havia llegit Carme, era una adaptació, ara llegirem un fragment, en les paraules originals de com les va escriure Isabel de Villena. És un fragment del capítol 10 i el llegirà una altra isabelina, Marisa. Però agafa el micro. Sí. Com per manament divinal fon la senyora esposada amb lo sant prohome Josep, com vingué en Nazaret, on era la seva mare Santa Anna, de l'extrema pobresa seva. Anna acompanyà la senyora sa filla a casa de Josep, la qual estava molt neta, sols de pobresa adornada. Hi havia dues cambretes. En la millor estava un llitet per a la senyora, amb poca roba. En l'altra, un altre per a Josep, molt pobrillet. La cortesa senyora no volgué en ninguna manera la millor cambra, ans elegí per a si la més xica i més pobra, com amadora de tota virtut. La senyora Santa Anna, sa mare, deixant-la en casa, tornà a la seua, recordant-se de la pobresa que havia vist en casa de la seva filla, li envià un parell de flaçades i algunes eines de casa. La senyora ho prengué, més per amor de Josep que de si mateixa. Feu moltes gràcies a la senyora sa mare. Bé, anem a entrar en el debat que podem establir. És una obra femenina, és una obra feminista. És possible rastrejar atributs feministes en l'edat mitjana? Les visions feministes i femenines de la seva obra està clar que recolzen en l'estratègia que va triar Sor Isabel en narrar la biografia de Jesucrist, atorgant una especial importància al gènere femení. Així ho destacava Joan Fuster en el seu moment i també feu menció Martí de Riquer quan en la història de la literatura catalana afirma que hi ha molt de femení en la Vita Christi i pot ser molt de feminista, emprant un neologisme, si acceptem la versemblant tesi que suposa que Sor Isabel en una certa manera volgué respondre al misoginisme de l'espill de Jaume Roig. Per la seva banda, Maria Mercè Marçal va posar en relleu que la vida de Crist és una obra de dona, conscientment, deliberadament de dona, si voleu femenina, però encara més feminista, adjectiu que resulta anacrònic en aplicar-la a una autora i una obra del segle XV. Menys entusiasta d'aquestes tesis feministes ha sigut Albert Hoff, en el qual, malgrat tot, malgrat que no les accepta, ha assenyalat que Sor Isabel oposa una visió profundament cristiana de la dignitat femenina. Segons ell, aquesta femenitat de tan conscient es converteix en una deliberada i especial projecció del paper primordial de les dones, en especial de la Mare de Déu, de Maria Magdalena en el camp de la redempció, en el pla de la redempció. Podem considerar que Sor Isabel va posar el fonament del que segles de més tard seria el moviment feminista. Aquesta tesi descansa en la idea que no tan sols sublima les virtuts femenines, sinó que desmunta els arguments dels misògins. Si els misògins afirmen que la dona és voluble, Isabel fa volubles els homes i fermes les dones. Si els misògins consideren la dona instrument del diable, Isabel demostra el valor moral de la dona i hi aporta una llista de dones honestes.
Si els misògins insisteixen en la naturalesa masculina de Déu, Isabel assenyala la predilecció de Jesús pel gènere femení. Les dones són lloades de manera sistemàtica per Jesús, precisament per la seva amabilitat i la seva pietat, per la seva superior caritat i humilitat, qualitats antagòniques de les preteses virtuts masculines. Defensa de les dones. El debat literari creat com a conseqüència de partidaris, de defensors de les dones contra això, blasmador de les dones, ompli l'edat mitjana. En aquest context històric ple de tòpics misògins, Sor Isabel de Villena, de qui l'historiador de la literatura Albert Haupt ja va dir que si fos italiana o francesa seria una figura reconegudíssima, va saber triomfar en un món d'homes i es considera l'escriptora més important del segle XV en tota la península. La seva obra fou apreciada per les dones més formades intel·lectualment de la seva època. Va ser llegida, i en català, per Caterina d'Aragó, primera esposa d'Enric VIII d'Anglaterra, per Isabel de Requesens, virreina de Nàpols, i per Beatriu de Chiaromonte, reina d'Hongria, i va ser molt celebrada per Joan Lluís Vives, figura senyera de l'humanisme europeu. Segons Rosa Sanchis, que és la comissària d'aquesta exposició que teniu ací, junt a la seva germana Manola Cede, il·lustradora, i ella és la que ha escrit els textos, Sor Isabel de Villena és una de les representants més destacades del moviment cultural. Perdó, m'he equivocat, no és Rosa Sanchis, aquesta és Rosa Roig. Rosa Sanchis és l'autora d'Isabel escrigué el llibre, que el teniu ahí darrere, que està a la biblioteca de Llíria i que Marisa comença a llegir-lo. Me'l vaig llegir jo després i espero que molts i moltes de vosaltres el llegiu també, que està superinteressant. Molt bé. Doncs això, segons Rosa Sanchis, Sor Isabel de Villena és una de les representants més destacades del moviment cultural anomenat Querella de les Dames, que va iniciar Cristín de Pisan a les acaballes del segle XIV. La querella buscava la defensa dels drets de les dones, especialment el dret a l'educació i a la cultura, així com visibilitzar tot el que aquestes podien oferir a la cultura i a la societat en general. Per la seva banda, Rosa Roig, que aquesta sí que és la comissària de l'exposició, que per cert és una exposició que va promoure el FUI, la Fundació del Llibre i la Lectura. Crec que la van començar en el 2017 i ha recorregut molts pobles del País Valencià. Doncs això, Rosa Roig, junt a la seva germana, que és la comissària d'aquesta exposició, ha destacat el canvi d'opinió que ella mateixa va sofrir, va experimentar, en aprofundir en la vida de Sor Isabel per a fer aquesta exposició. I diu, com pot ser que en sapiguem tan poques coses? Fuster ens la va descobrir, però des d'aleshores hem avançat molt en llegir els textos des d'una perspectiva de gènere. Sor Isabel no s'ha deixat de sorprendre pel protagonisme de les dones i pel fet de convertir-les en mediadores de la paraula de Déu. Salva Eva i converteix la paraula de Déu en paraula de dona. Així teniu uns quants estudis, la majoria dels autors s'han anomenat ja, però si veieu al final n'hi ha un estudi en anglès, The Fabric of Marian Devotion en Isabel de Villena's Vita Christi, i l'última és del 2022, la qual cosa vol dir que l'interès per la seva obra encara està ahí, que continuen fent-se estudis. I així teniu el que us he comentat, aquest és l'estudi de Rosana Cantarella. Marta Pesarrodona, és que no sé exactament, no me'n recordo de quan és aquesta edició, ha fet una selecció de passatges. Esta és Isabel escrigué el llibre, que és el que teniu ahí fora, que està a la biblioteca de Llíria. I aquesta és una adaptació, sí, per a xiquets, em sembla, és més bé infantil, perquè en la biblioteca de Llíria me digueren que no el tenien i que no el podien portar perquè de les altres biblioteques no porten llibres infantils, en fi. Que també és de Rosa Roig, i en il·lustracions és de la mateixa i les il·lustracions són de Manola. Isabel de Villena, que jo crec que haguera al·lucinat una miqueta si haguera vist que una cita de la seva obra està en bosses, en samarretes i en una copeta.
No sé si ho veieu a llegir-ho, sí que es veu. No? Sí, eloquí de dones. Bueno, pues espera, lo que dic. Cauran en la ira. Exacte. Els qui de dones mal parlaran cauran en la meua ira. I això hi ha una empresa que se dedica a fer aquestes coses. I per últim us vaig a posar una coseta final. La gloriosa Anna paría aquella excelente filla, e com l'hagueren paixadeta, donarenla en los brazos de la sua mare, la qual, veient aquella cara tan desitjada, alegràs de goig irrecontable, e besant-la amb gran delit, dix: Oh, filla mia, tus bellas sens comparació, que el sol ni la lluna, que el sol ni la lluna. Din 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 din. Gracias infinitas estás, gracias al Déu del Senyor, no se merescut veure, de mi lo veuràs. Oh, filla mia, tus bellas sens comparació, que el sol ni la lluna, que el sol ni la lluna. Sí. Bueno, pues moltíssimes gràcies, Llúcia. Desde luego ha sigut un coneixement tremendo de... I ara, com passem a l'altra Isabel, Isabel Clara Simó ens farà la presentació d'ella, Carmen Cardona. Doncs d'una Isabel passem a l'altra Isabel. Així sí que nos ha fet un context històric, ja que el coneixem tots. El que sí que podem dir és que Isabel Clara Simó ha estat una persona referent de la nostra cultura. Encara més, una lluitadora incansable i defensora del nostre país. Dona vital, lluitadora, mare, escriptora i ciutadana compromesa amb la llengua i la cultura. Va néixer l'any 1943 a Alcoi, en plena postguerra. Jo he nascut i m'he format a Alcoi. Només les circumstàncies alienes a mi m'han fet allunyar-me'n. Soc com soc per ser alcoiana. Simó va poder gaudir d'una bona educació. El seu pare era mestre, però era una educació en castellà. Ella mateixa explicava que va ser en Joan Fuster, a la Universitat de València, qui la va animar a escriure en català i que va plorar en acabar el seu primer relat en la nostra llengua. Jo era analfabeta en la meva història i el meu país, fins que Joan Fuster m'ho va ensenyar tot. A la universitat va descobrir que la seva llengua es podia escriure, que era més que una llengua d'ús familiar. A partir d'aquell moment, converteix el català en la seva principal font d'expressió, la llengua vehicular de tota una vida dedicada a la paraula. Amb altres estudiants formen l'aula Ausiàs Marc i amb l'ajuda de Sanchis Guarnel publiquen un llibre per primera vegada, Poetes universitaris valencians, poemari on s'inclouen els versos dels membres de l'aula i d'alguna convidat. Com a trajectòria professional, podem dir que al final dels anys 60 va obtindre una plaça per anar a treballar a l'Institut Ramon Muntaner de Figueres. Allà coneix i es casa amb el periodista Xavier Dalfó, amb el qual va tindre 3 fills, la Cristina, el Xavier i la Diana. Xavier Dalfó fou el fundador de la revista Canigó, de la qual Isabel Clara Simó en seria directora. La revista Canigó, en un primer moment de publicació mensual, tenia prohibit publicar articles en català. I en paraules d'Isabel Clara Simó va dir: jo, a Xavier, jo li va suggerir que fèrem algun articlet a veure què passava. I al final, amb el meu català trontoiant, el vaig fer. El van publicar i va fer tanta il·lusió que tothom a Figueres n'en parlava.
I en van fer un altre, i de mica en mica, de sobte, es van trobar amb una revista en català que tenia un article petit al final en castellà per poder fer la trampa del bilingüisme. A més d'exercir de directora de Canigó, que va passar de revista mensual a setmanal, també va ser columnista al diari Avui i al Punt Avui. De catedràtica d'institut passà a exercir durant 4 anys a la Facultat de Traducció i Interpretació de la Universitat Pompeu Fabra. Mentrestant, es va doctorar en Filologia Romànica. Va ser membre de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, on ocupà el càrrec de vicepresidenta durant el període 1985-1988. El 1996 va ser nomenada delegada del llibre del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. El 2016 va ser nomenada degana de la Institució de les Lletres Catalanes, càrrec pel qual ocupa la presidència de la Junta de Govern, òrgan superior de l'Institut, i la vicepresidència del Consell Assessor. Com a premis s'han fet un xicotet resum perquè aquesta dona premis en tenia un fum. La seva obra és variada i prolífica. Va rebre nombrosos premis i reconeixements al llarg de tota la seva vida. Ha estat guardonada en múltiples ocasions, entre altres distincions. El 1993 va rebre el Premi Sant Jordi de novel·la per La Salvatge. El 1999 li va ser concedida la Creu de Sant Jordi per la seva trajectòria literària. El 2001 li van atorgar el Premi Andròmina de narrativa per Rita, l'home que ensumava les dones, i el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians en assaig per En legítima defensa. També ha estat distingida amb el Premi de novel·la Ciutat d'Alzira per El meu germà Pol. El 2008 va ser distingida amb els Premis Joan Coromines, que atorga la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana a persones i col·lectius que han destacat pel seu compromís en la normalització de la llengua catalana i la cultura i la nació. El 2013 és nomenada filla predilecta i reconeguda amb la medalla d'or de la seva ciutat natal, Alcoi. I també rep el Premi Jaume Fuster dels Escriptors en Llengua Catalana, atorgat per votació directa del col·lectiu d'escriptors. El 2017, la seva trajectòria és reconeguda amb el prestigiós Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Passem a la seva obra. Va publicar amb una enorme regularitat, una 50ena llarga de títols. Recordem tots els càrrecs que vam dir que va ocupar en vida i també recordem que ella continuava estudiant i a banda de l'ofici d'escriure també tenia el seu ofici com per exemple professora d'universitat. Principalment va escriure narrativa, però també poesia, teatre, assaig, guions radiofònics i televisius, prosa memorialística, traducció, a més de tots els articles publicats en premsa. A la seva producció literària ha fet una important defensa de les classes més desfavorides on la solitud, la marginació, la malaltia i la mort hi tenen un paper molt important. També la immigració, el feminisme, la denúncia de l'homofòbia i l'amor a la pàtria són temes recurrents a totes les seues obres. En paraules d'Isabel, volia donar importància i veu pròpia a totes aquelles persones anònimes i grups socials que mai l'han tinguda per part dels mitjans i la societat majoritària. Destaquem els personatges complexos, amb històries que no deixen indiferent, relacions conflictives amb un punt de novel·la psicològica i predilecció pels antiherois. Els seus personatges, tant femenins com masculins, presenten clarobscurs que es doten de versatilitat i els fan suggerents i interessants per al públic lector. També cal destacar les seues novel·les juvenils, no només escrivia per a un públic adult, com Raquel, 1992, amb prop de 30 reedicions, Joel, 1996, que ha estat traduïda al castellà i a l'èuscar, Els ulls de l'assassí, 2006, El meu germà Pol, 2008, Gira entre cas, 2014, i Soel, 2015, entre moltíssimes més. Així hem acurtat moltíssim perquè podríem estar tota la nit. És autora, entre altres, havíem dit que també havia fet assaigs, és autora, entre altres, dels assajos sobre el nacionalisme,
on dialoga sobre la identitat catalana en l'actualitat. Si em necessites, xiula. Un sentit homenatge a Montserrat Roig. També Adeu Boadella, un polemista amb el conegut dramaturg català i cartes d'independència a la vora d'una tassa de té, juntament amb l'escriptora Patricia Garbacho. El recull de relats Dones, de 1997, va ser objecte d'una adaptació cinematogràfica l'any 2000. I així, Eugènia es llegirà un fragment de Dones. T'estimo, Leonor. T'estimo, Leonor. Ja estic més que tipa de la mateixa cançó. I què vol que faci jo? Sí, pobret, n'està molt de mi. Sí, pobret, s'ha escarrassat per mi i tot el que vulguis, però i jo? I jo? És aquesta cara d'humilitat? No ho sé. Com si li fes un favor només per existir. No ho puc comprendre. Coi, és que és massa dur. Està penjat. Ja puc fer totes les animalades que vulgui. Ell com un gos, als meus peus. Hòstia, jo no dic que... Però què he de fer? Què he de fer? No em dóna la gana sentir-me culpable, perquè aquesta situació no l'he provocada jo. T'estimo, Leonor. T'estimo, Leonor. Ostres, estic més que farta de... No és que no l'estime ell. No, jo també. Bé, l'estimava. De debò. Però no així. Mira, totes les amigues, però totes, sempre sospirant per trobar qui l'estime així, com si fos el sum. I jo dic que no, que jo dic que no és això. Que sé jo que qual vol dir això d'estimar. Sí que ho sé, però no així. Sempre humilitat, sempre suplicant, aparta tant, que et tractin així és embafós. Això és. Doncs aquest fragment tan i tan ben interpretat molt bé, i molt més el podeu trobar a l'obra Dones i també és una altra pel·lícula. Isabel té obra traduïda a l'alemany, l'anglès, el basc, el castellà, el francès, el gallec, l'italià, el neerlandès i el suec. I això poquets autors ho poden dir, ni homes ni dones, poquets ho poden dir. També una vessant que no va. Què li passa? També una vessant d'Isabel Clara Simó és el feminisme. Pel que fa al feminisme, ella, sobretot, ha llegit un fragment on parla de aquesta mirada que se li atribuís, no? Abans havíem parlat amb Isabel de Villena, havíem parlat, no?, de que com era una dona s'interpretava tot en clau femenina. Així Isabel també fa una reflexió, diu: encara estem en això? Encara penseu que les dones escrivim amb ull de dona perquè no podem tenir una mirada universal? He donat la imatge, pel fet de ser dona, que escric històries d'amor per a tietes, que escric per a dones des interiors, i m'he sentit rebutjada moltes vegades. De tota manera, no he abandonat. A cada bufetada, una mica més d'impuls. Sovint no m'he sentit estimada. Així ja passem al que és el final d'Isabel Clara Simó. El 7 d'agost del 2019, l'escriptora va fer públic que patia ELA. Tot i la lluita de l'autora contra la malaltia, l'enorme vitalitat que la va caracteritzar sempre i les nombroses mostres de suport que va rebre, l'escriptora alcoiana ens deixa un 13 de gener de l'any 2020 a causa d'aquesta malaltia a l'edat de 76 anys, amb reedicions constants de la seva obra i traduccions a diversos idiomes. Isabel Clara Simó ha estat i és una de les figures més importants de la literatura actual en català. Va ser una dona apassionada en tot el que feia, clara, directa, inconformista i valenta, que mai va amagar els seus ideals polítics. Que aquest llegat rebel d'una dona compromesa dure per a sempre en la memòria col·lectiva.
Moltíssimes gràcies, Lúcia, moltíssimes gràcies, Carmen. Ara, si vos sembla, si volveu fer alguna pregunteta o algo sobre aquestes dones, si se vos ha quedat algun dubte, pues és el moment, si algú volguera fer alguna pregunteta. Mira Manolo. Manolo. Mira Manolo. El llibre de Vita Cristi, poneu-vos en una edició ja que no siga... Sí, és que... A veure, en la biblioteca hauria d'haver, a veure si això serveix, està Imma per ahí, crec. Ja se n'ha anat. Però suposo que compraran alguna edició. Bromelan acaba de fer una fa 3 o 4 anys i segur que n'hi ha adaptacions, però és, a veure, jo no sabria dir-te quina podria ser més assequible, vull dir, segur que n'hi ha adaptacions. Us recomano que llegiu, Marisa, estàs per ahí? Marisa. Us recomano que llegiu el d'Isabel Escrigué, el llibre. És això, una recreació de com va escriure i està molt bé, és molt amè, té adaptacions de fragments de la Vita Cristi, però no sé dir-te ara mateixa, ja t'he dit, en la biblioteca de Llíria tot el que hi ha està damunt d'aquella taula, no hi ha res més. Núria. Yo voy a preguntarte, bueno, yo del estudio de Isabel de Villena no estic actualitzada perquè han fet molts estudis de dones d'ara. Jo em vaig quedar fins a vostè, per ahí. Sí, no estic en això. I jo crec que sí que en aquella època recorde que hi havia una, no sé, lluita entre l'espírit i el d'ella. No sé, quina és la vostra opinió, si allò era la reacció, era infantilitzar un poc la vida, buscar-se la vida alternativa al dogma de la Iglesia, d'ensenyar-nos la vida de Crist en els evangelis, i ella anava als apòstols. No sé, perquè si ella estava baix ser per haver el Jaume, no sé com dir-vos. Jo, en aquell moment, ella era la feminista i el Jaume era el... Sí, home, jo crec que és prou clar... Jo crec que és prou clar que sí que va contestar al misoginisme de l'època. Però no era només Jaume Roig, vull dir, això... Sí, vull dir, és que això realment era com una moda, i me podreu dir, doncs, quina moda, no? Però realment era com una moda literària i moltíssims autors de l'època també jugaven un poc, perquè de vegades la literatura és un joc, jugaven de vegades un poc a veure qui la dia més grossa. I també pensem que és època medieval, no té res, les dones també eren vistes sota un altre concepte. Jaume Roig i Isabel de Villena eren contemporanis, se coneixien i tenien relació i segurament tenien molt bona relació en el convent. Que sempre s'ha dit el Vita Cristi com una contestació a l'espí, no només a l'espí, sinó a tota la literatura misògina que n'hi havia en l'època, de donar aquest valor a les dones. Però fins a quin punt Isabel de Villena ho va escriure en aquest clau feminista no ho podrem saber mai, perquè és mentalitat del segle XXI aplicada al segle XV i és un anacronisme total. Per això totes les interpretacions que puguem fer, però sí que pot ser una contestació no només a Jaume, sinó a tots els senyors, i dic senyors perquè senyora era ella, que escrivien en aquest sentit. I el donar-li una lectura a l'Evangeli de dona, i donar-li aquest protagonisme a les dones, vull dir. Hauria que veure el bisbe que pensava d'ella. Fatal. A veure, sembla que és que l'altre dia llegint, no recorde què era, que del llibre de censals, de les anotacions aquestes que havia fet en el Sor Isabel, havia notat també altres coses i s'estan estudiant perquè sembla que donen notícia de més detalls de la seva vida i de l'obra, que possiblement estaran, que ahir ja sí que no he pogut arribar, este últim estudi que posava diversos autors, ahí n'hi ha articles de diversos autors, molts d'ells segurament a partir d'estes noves, de les notes.
I comentàvem també que n'hi ha dues obres que no està clar si va escriure ella, l'Speculum Animae, que crec que se conserva, està en la Biblioteca de París, i un altre que ara crec que era La Passió de Crist, que estava atribuït a Eiximenis, a un altre autor, sí, que vull dir que possiblement també eren obres d'ella, però com en molts casos, moltes vegades en l'obres en trobes en llaus de la Verge Maria hi havia un article, una poesia d'una dona que la va recitar el notari, ara no me recordo com li diuen, de Joan Moreno. No me recordo com me digués el notari, però la va recitar ell perquè ella no podia recitar-la. Correcte, com ella era dona estava prohibit i no podia recitar-la. Bueno, enhorabona de veritat, perquè sempre és agradable escoltar aquestes xerrades i a més per dos dones tan competents. Jo sé, Carme. Bé, jo, si em permeteu, volguera fer dues aportacions, dues curiositats, però no són massa conegudes, no? I fan referència a Isabel de Villena i també a Isabel Clara Simó, Isabel Clara de Sant Llíria, i no són massa conegudes. En quant a Isabel de Villena, ja ho ha explicat Llúcia, no? Que bé, era filla il·legítima i per tant ella tingué problemes per a ser elegida abadessa de la Trinitat. La comunitat va estar dividida. I en aquella època resulta que en la comunitat de la Trinitat havia una religiosa que procedia del Beatari de Sant Llíria. Havia estat prou de temps, era una miguelina d'estes que tenien un cert prestigi en aquella època, d'una família important, i resulta que era molt devota de Sant Miquel. Se li atribuïen una sèrie de fets que la gent la coneixia com a una virtuosa, no? Per exemple, es deia que ella va vaticinar que l'arquebisbe de València, que en aquell moment era Caliste, després seria papa, que quan ell morirà, més endavant, seria l'arquebisbe de València, seria el seu nebot, llavors, això no va ser. I això diu que ho va saber per intercessió de Sant Miquel. I va vaticinar, un moment que Sant Miquel també va vaticinar que seria ella l'abadessa. Bueno, ahí s'adelanta Llúcia. T'he fet el problema. Ara resulta que esta senyora, que era una espavilada que tenia molt bones relacions, no? Se trasllada ja a la comunitat de la Trinitat en temps de Sor Isabel de Villena. I resulta que pues no sé ni què d'acord la comunitat perquè una part no volia que una filla il·legítima fos abadessa. I és aleshores quan un dia esta religiosa se li apareix Sant Miquel. Se li apareix Sant Miquel i li diu: teniu que convèncer a la que no estan d'acord perquè heu d'elegir a Sant Isabel de Villena. I al dia següent ella a la comunitat ho va contar i clar, la comunitat davant el manament de Sant Miquel doncs no tingueren més remei de seguir. És a dir, aquesta és la història. La conte de Agustín Rubio Vela, que és un historiador medievalista, Albert Haus també se fa això, Daniel Benito Huertis també. És a dir, no és massa conegut, però és un fet realment simpàtic i m'alegre però jo no sabia que ella era de Llíria. Jo havia llegit l'anècdota, anava a dir-ho, però com se feia molt llarg la tenia en el vídeo. Sor Caterina li diuen i però jo no sabia que era de Llíria. Estigué un bon grapat de temps en el Beatari de Sant Miquel, que el Beatari de Sant Miquel no era un monestir. Era una institució medieval, era un beatari, era una institució religiosa, però governada per el poder civil. És una cosa medieval molt curiosa. Bueno, no vull fer més llarg i ara passe a la segona, a la de Isabel Clara Simó. Sabeu que la primera novel·la que va escriure és Júlia, de recomanació, com vas dir, de Joan Fuster. No. Júlia fou la primera novel·la, però ella abans feu una provatura i feu un conte. Però Júlia és una novel·la i es feu... Sí, no vull dir, la primera novel·la
que la feu per recomanació de Joan Fuster, que li digui, tens que escriure algo sobre la revolució del petroli. Sí. Bueno, i ahí volia anar. No és que conta els que l'heu llegit, no és que conta la revolució del petroli, però està inspirat en aquesta revolució. I volia comentar que és una cosa molt curiosa perquè sabeu qui va ser el líder de la revolució obrera a Alcoy de 1873, quan se va declarar la Primera República? Qui? Pues un dirigent anarquista de Lleida. Esteu per totes partes. Severí Albarracín Broseta. No poden dir, va ser un dirigent anarquista que tingué la veritat uns contactes en tots els intel·lectuals anarquistes a nivell internacional. I va ser estigué vivint en Alcoi durant un temps que justament és quan s'inicià aquesta revolució i ell va ser el dirigent. Quan s'acabà, hagué de fugir a Suïssa, se va refugiar allí on estaven la majoria dels dirigents anarquistes. Allí es va refugiar perquè evidentment el feien culpable d'esta revolució. I bueno, la veritat és que com conta, evidentment tot això no conta Isabel Clara Simó, però com està inspirada en aquesta revolució que ens està pròxima, morí molt jove, als 27 anys, a Barcelona, i la veritat és que així és un complet desconegut. Jo ja dels anys 90 ja vaig escriure un article sobre ell, però aquestes coses ja la gent se'n recorda. I Alcoi sí que és ben conegut. En Alcoi, la primera corporació democràtica li va dedicar un carrer del dirigent anarquista Severí Albarracín Broseta. Així a Llíria jo vaig proposar, no me faré cas, continua sent un gran desconegut. Moltes gràcies. Pues, alguna pregunta, alguna aclaració, alguna aportació més, com ha sigut la de Paco? Jo volia dir una cosa. Bueno, Llúcia va sí, dir no, una però cosa. a veure, és sobre la festa isabelina. Vale. Que això, no sé si vas a dir tu alguna cosa. No, a veure, això és el començament. Hem començat, Carme i jo, us convidem a totes les isabelines que esteu ací a unir-vos al grup i a l'any que ve a veure què se'ns ocorre de fer això, un acte en el qual participem com més dones això interessades per la cultura, la llengua, el país, etc., el més possible, i això, animar-vos a formar part del grup de les isabelines. Exacte. Com havia comentat, esta festa ve per a quedar-se. Esperem l'any que ve comptar en tots qui vulgueu per a participar en la propera. Ja pensarem què fem. Vol ser isabelina? Clar, ja tenim les coses. Vol ser isabelina? Vol ser isabelina? Pues ja sabeu, per a l'any que ve continuarem. Fins ací un nou programa de Cròniques Edetanes. M'aclame a tu, mare de terra sola, arrapa els teus genolls amunt les brutes, invoque un homo secreta consigna, mare de pols, segresta d'esperança, mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tu os que més estimava i canta el jorn del matí limitat, el clar camí, el pregon idioma
les tormentes cala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinça de l'emblema que puja. Jo pujaré piament els graons. I en arribar el terme entonaré el pec dels vells que em retornava sempre. I en arribar el terme entonaré els pecs dels vells que em retornava sempre. I en arribar el terme entonaré els pecs dels vells sempre. I en arribar el terme entonaré els pecs dels vells que em retornava sempre. I en arribar el terme entonaré els pecs dels vells que em retornava sempre. I en arribar el terme entonaré els pecs dels vells que em retornava sempre. M'aclame a tu, mare de terra sola,